Els milers d'assistents a l'Arena Sound viuen el festival a Borriana, però sense perdre d'ull a les xarxes. El seu públic, els milenistes, han fet d'este festival el més viral de l'estiu. Molts dels artistes del seu cartell han triomfat gràcies als favorits o m'agrada de les xarxes. Conectats al camping. Instagram un poquet. Para ver qué concierto tiene hoy y cómo no grabarlo. A la platja. Porque el postureo es lo que manda aquí en los festivales. O a la piscina més popular. Que ayer me hice una foto con unas chicas que conocí aquí. Perquè la generació digital viu el festival sempre amb el mòvil a la mà. Lo tengo que llevar a la ducha porque si no pues me quedo incomunicado. S'ha convertit en un element tan imprescindible que els negocis de la zona fan l'agost amb ell. Un continuo cargament de mòbils que poden ser pues, més de 1.000. El màrqueting del festival, els influencers i els propis sounders han fet de l'Arena el més viral de l'estiu. Penjàvem vídeos i fotos de la piscina, dels concerts i vam dir totes aquí hem d'anar nosaltres. De la raïz i de la moda me miré tots els vídeos, vamos, estic superdescarregats. Al cartell artistes on l'èxit es mesura per la quantitat de likes, com Beli Basarte, famosa per YouTube. O per encendre les xarxes, com ha fet Alfred. En el pobre s'han passat el Twitter i tot això. La qüestió és tindre sempre les piles carregades per no perdre res d'un festival que marca tendències.